tarda a tothom, comencem amb la presentació d'aquesta primera recerca sobre les persones escarcerades amb mal risc de, de reincidència violenta. Aquesta recerca es va dur a terme amb dos objectius fonamentals. D'una banda, descriure aquesta població, és a dir, quines característiques presenta aquesta població que la diferencien, si és que n'hi havia, que la diferencien de la població penitenciària en general. I d'altra banda, per primera vegada, aportar el, la taxa de reincidència d'aquests interns del risc. Per dur a terme la recerca, amb, eh, la població que composa l'estudi va van ser totes les persones escarcerades entre els anys 2010 i 2013, amb dos inclosos, i que complien dues característiques. D'una banda, que havien sortit de presó des de primer o segon grau, o és a dir, des de règim ordinari o règim tancat, sense haver fet una progressió al règim obert o a la llibertat condicional. I una altra característica és que havien estat avaluades com d'alt risc de reincidència violenta pel risc canvi. Per a aquells que no sabeu què és el risc canvi, és un, un instrument que utilitzen els professionals del sistema penitenciari català que eh, avala, bueno, serveix per avaluar els interns a partir d'una sèrie de variables que correlacionen amb la reincidència i sobre cadascuna d'aquestes variables permet al professional identificar aquelles qüestions, aquells factors de risc que per cada intern, eh, són més rellevants que ara una possible futura reincidència i, per tant, incidir-hi a través del tractament més específicament sobre aquells factors eh, rellevants per cada intern. Aquest eh, el risc canvi, eh, finalment, dona una valoració general global del risc que pot ser baixa, moderada o alta, i en aquest cas ens estem referint, com deia, a interns que la valoració global del risc de reincidència violenta, perquè dona diversos, diverses mesures de, de risc, ja ho veurem més tard, però la, en aquest cas eren interns amb una valoració alta de reincidència, de risc de reincidència violenta. Bé, el total de, de persones en aquests anys d'estudi van ser 365, i les vam seguir entre, en un període que va d'entre dos anys i mig i sis anys i mig. El, tipus de, el concepte de reincidència que utilitzem en l'estudi és d'una banda el de reincidència penitenciària, que vol dir un retorn al sistema penitenciari per un delicte comès eh, després de la sortida de presó, i també donem la taxa de reincidència en execució penal, que vol dir que assumem en aquesta taxa de reincidència penitenciària la taxa d'aquells subjectes que fan també un delicte posterior a la sortida de presó, però que no reben una, una presó preventiva o una pena de presó, sinó que eh, bueno, són condemnats amb una mesura penal alternativa. El, la font de les dades són la, els sistemes informàtics de l'àmbit d'execució penal del Departament de Justícia. Les, la informació sobre la que, que us donarem tot seguit està una mica distribuïda en quatre grans temes. En primer lloc, doncs, la, quines són les característiques, com deien d'aquesta població, quines, què és el que diferenci, la diferencia de la població penitenciària en general. En segon lloc, quina és la seva reincidència. Parlarem també del tractament que han rebut aquestes persones o de part d'aquest tractament i com es relaciona amb els dos aspectes anteriors. I finalment farem alguna valoració en relació a la predicció del risc. Doncs anem ja a les, per les conclusions. La primera conclusió que us presentem és que la taxa de reincidència per a aquestes persones és del 35%, vol dir que 65 de cada 100 persones excarcerades amb el risc de reincidència violenta no han tornat a la presó al cap de 6 anys de seguiment. Això bueno, és rellevant perquè ja tota la literatura assenyala que sis anys és temps suficient, després ho veurem també en aquesta recerca, com per considerar que si a una persona ja no l'has localitzat com a reincident, ja no la localitzaràs. Quan parlem de taxa d'execució penal, veiem que és del 42,5%. I... No, aquí, ara. Bueno, al final, al baix, sí. I... I el 7,5% és el que us deia la reincidència, en mesures penals alternatives, és a dir, en delictes que han suposat la imposició d'una mesura penal alternativa. Un cop ens trobem amb una dada de reincidència, i més quan no tenim una sèrie, sinó que és la primera vegada que, que hem estudiat la reincidència d'aquest tipus específic de població, ens podem preguntar si aquesta taxa és alta, és baixa, és a dir, quins elements podem trobar per, per entendre si, si estem parlant d'una taxa elevada o no. Clar, aquí per una banda podríem pensar que la taxa és elevada perquè tot el que superi una taxa de reincidència del 0%, taxa per altra banda impossible, doncs ens pot semblar que és una taxa a millorar, òbviament. Però per altra banda també, i com veurem, eh, si mirem les característiques d'aquesta població, que és realment té una quantitat de factors de risc molt important tant a nivell personal com familiar, com a nivell de trajectòria delictiva, doncs ens podria semblar que tampoc és tan alta, no? És a dir, és una cosa que també és molt relativa. En qualsevol cas, el que volem fer és donar-vos algunes, algunes taxes comparatives perquè pugueu situar aquest percentatge en, en, i fer-vos una idea de si realment estem amb taxes molt elevades o no. La primera comparació és amb taxes que del nostre estudi de reincidència penitenciària sobre la població penitenciària general. Ara aquí veieu que hi ha tres tres taxes. La, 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 línia inferior és la taxa general del 30,2, és a dir, de totes les persones que van sortir de presó l'any 2010. La, aquí veiem que en relació a la nostra taxa de reincidència en població del risc de 35, del 35%, doncs, bueno, són 5 punts de diferència que és rellevant, eh? podem dir que és rellevant la diferència en relació a la taxa general penitenciària. Hi ha un augment significatiu. En canvi, veiem que no hi ha massa diferència en relació als interns que van sortir en aquell estudi, els intergenals interns que van sortir des del segon grau. És bastant aproximada, el 34,3, a la taxa de, dels reincidents del risc. I veiem que, en canvi, els que van sortir, els escarcerats que van sortir des del primer, primer grau, tenen una taxa substancialment superior. Per seguir una mica intentant situar aquesta taxa de reincidència, el que se'ns sol demanar també molt és... Que donem comparació amb estudis internacionals, amb altres estudis que a més o menys ens puguin pistar de què està passant en altres llocs del món. Això sempre insistim que és molt difícil perquè eh, a la que sortim del nostre país el marc legal, penal i penitenciari és molt diferent. A més a més, els estudis també metodològicament són molt diversos, el tipus de taxa de reincidència que estudien, el tipus de població, el temps de seguiment... Per tant, també es fa molt difícil comparar Malgrat això, hem recuperat una, un quadre de, també de l'estudi de reincidència general, que és un quadre que, sí que té dues característiques que el fan eh, comparable relativament amb, el, amb els estudis nostres. Aquests estudis que són de quatre països d'Estats Units, Regne Unit, Canadà i Alemanya, són un total de 38 estudis, que tenen la característica d'haver estat fets sobre població que ha comès delictes violents, per tant, això s'exemina al nostre, i que la taxa de reincidència que treballen és la taxa de reincidència penitenciària. Llavors, bueno, hem volgut veure aquests estudis si estaven molt allunyats les taxes que donaven respecte al nostre. Els estudis donen tres taxes, la taxa de reincidència general, que la al 40,25%, la taxa de reincidència violenta, del 17,9%, i la taxa de reincidència en delictes sexuals que és del 7,9. Si les comparem amb les taxes, amb les mateixes taxes en l'estudi actual sobre la població d'alt risc, veiem que la taxa de reincidència general nostra està 5, per, 5 punts per sota, que és més alta, en canvi en la taxa de reincidència violenta, està per sobre i en canvi en la taxa de reincidència en delictes sexuals està també substancialment per sota. Ara bé, com us deia, això sempre som cautelosos en fer aquest tipus de comparacions i són més que res doncs, orientatives, perquè si ve, veieu el rang de la reincidència d'aquests 38 estudis, degut doncs, per qüestions metodològiques segur, segurament pel temps de seguiment de, de les mostres o per altres factors, però la, la, el rang és molt ampli, és a dir, hi ha un estudi que va donar, que va donar la taxa mínima de reincidència general està en 12,3 i el que va donar la taxa màxima està en 86. Per tant, veieu que aquí hi ha alguna cosa que ens està dient que la metodologia canvia, que és diferent i que, per tant, són comparacions aproximades. Una última comparació que també és interessant de fer, però, és comparar de l'estudi de població del risc amb l'estudi de població penitenciària ordinària la taxa de reincidència segons delictes i veiem que la taxa de reincidència no es distribueix de manera homogènia segons el tipus de delicte que ha comès la persona que estem estudiant. No? I veiem que les persones que han comès delictes contra les persones o altres tipus de delictes violents, la seva taxa del 31 al 33 està per sota de la mitjana, per sota del 35% que tenim per a aquesta població. I en canvi els que han comès delictes contra la llibertat sexual o contra la propietat estan doncs, bastant per sobre com sol ser habitual en els nostres estudis, el, els delinqüents contra la propietat solen ser els més reincidents. Una altra qüestió també per atenció és que si comparem amb la taxa de, aquestes taxes amb la població penitenciària ordinària també per tipus de delictes, en tots els casos la població del risc situa la reincidència per sobre de les taxes de reincidència de població ordinària. Però fixeu-vos en els delictes contra la llibertat sexual, que l'augment és com molt espectacular, que no? doblen amb escreix el, el que és la taxa de reincidència del, de la població penitenciària i ordinària. Bé, fins aquí, com us deia, les qüestions relatives a la reincidència i ara el que passarem a, a presentar-vos són les característiques d'aquesta població escarcerada del risc. En primer lloc, presentar-vos quins són els tipus de delictes més freqüents, bueno, quina, quina freqüència tenen el, els diferents tipus de la, delictius en aquesta població. Vegem que ja més de la meitat de la població cometen altres tipus de delictes violents. Ens referim, a, bàsicament, a delictes contra les persones i a delictes contra la propietat amb violència. És, és, com deia, més de la meitat de la població. Delictes de violència de gènere, i eh, seria el 21%, no? 21 no i els delictes contra la llibertat sexual del 9,3%. I a part tenim aquí un 15,3% de persones que cometen en la causa base, o sigui, això hem considerat només els delictes eh, comessos per les persones subjectes d'estudi a la causa base. La causa base és la causa que estaven complint en el moment de ser escarcerats i per la qual van entrar a formar part d'aquest estudi, eh? és la causa última que van complir. Bé, doncs, les, en, en aquestes causes bases, en una sola causa, hi havia un seguit de persones, un 15% d'aquesta població del risc, que, com, que va cometre més de, o sigui, que tenien aquesta causa base més d'un delicte violent. I en concret, major doncs, en aquesta taula que estan desglossat aquest 15%, veiem que delictes de violència de gènere i, de, i altres delictes violents són 34 persones, 21 sexuals i, i altres delictes violents, i que cometessin altres tipus, doncs, van trobar també una persona. Anem a veure ara en aquests gràfics les, com us deia, les diferències més destacades entre aquesta població del risc i la població penitenciària ordinària. Per llegir aquests gràfics, ho podeu fer, no cal que, vegeu les, els números perquè són molt petits, però si us fixeu en les barres, la barra, la barra verda indica el percentatge de persones de la població escarcerada de risc, de la població d'aquest estudi, que compleix una determinada característica. Per exemple, en el primer dels casos, quantes persones són nacionals en la població escarcerada del risc. A la franja de sota, la franja grisa, ens indica aquest mateix, aquest mateix percentatge en la població general, en la població ordinària penitenciària. I per tant, comparant només visualment la franja verda amb la grisa, podem veure el percentatge de decalatge, el decalatge que hi ha entre una entre una població i una altra respecte a una, una determinada característica. La primera, per exemple, ens indica doncs que els les persones nacionals, les que no són estrangeres, estan més representades, estan sobrerepresentades en la població del risc, també les persones que tenen antecedents, com veieu, jo, jo en tercer lloc, o altres o totes les variables, diguem les podem llegir igual. Fent aquesta mateixa lectura i ja adiquen encara que sigui a nivell només visual Anem a veure quines són les característiques més rellevants afectes de, de la reincidència i més destacades per aquesta diferència entre barra, barra verda i barra grisa. En primer lloc, vegem, i ja ara ja no ho veig, la resposta limitada al tractament, eh, que bueno, és, és la, més, la més... Ja veieu que la, la, diferència entre la barra grisa i la verda és, és molt gran, i és una característica doncs, molt rellevant de la població escarcerada del risc que va tenir problemes per iniciar un tractament o per finalitzar-lo amb èxit. Una altra característica que també presenta moltes diferències és el trastorn de, els, els trastorns de la personalitat. Eh, també hi ha tot un seguit d'altres característiques personals amb diferències molt rellevants, com l'absència de plans de futur, la impulsivitat i inestabilitat emocional, la irresponsabilitat, l'hostilitat i les actituds procriminals. I després hi ha també tot un seguit de, de característiques relacionades amb la trajectòria delictiva i també amb la vida penitenciària que també ens donen, ens indica com aquesta població realment és una població amb, molts més, amb una presència molt més elevada de factors de risc. Ens referim a qüestions com la història de violència, que fixeu-vos que està en un 84% de la població del risc, amb un, amb un percentatge molt, molt inferior al cas de la, de la població gener... ordinària, a l'increment de la gravetat dels delictes en successives condemnes, com van incrementant, la, la, els conflictes amb interns dintre de l'àmbit penitenciari o el, o el nombre d'expedients disciplinaris, aquí en la, en la taula de l'esquerra, doncs també podeu veure que la diferència és molt, és molt elevada. Una qüestió que... Bueno, pot, potser pot sorprendre, però hem volgut destacar també aquella, aquella variable en la que hi ha menys diferència, eh, malgrat haver-hi una diferència significativa, eh, que és el consum de drogues o alcohol. A part de, de fer aquest dibuix d'aquestes característiques que, que, com hem vist, doncs, ens dibuixa una població penitenciària del risc eh, molt més, diguem-ne, conflictiva, amb moltes més variables de risc i, per tant, de necessitat d'intervenció, hem volgut veure també si al llarg d'aquests anys, des del 2010 al 2013, la població conservava aquestes característiques de manera estable o si trobàvem diferències d'un any a un altre. El que hem vist és que respecte a tots els anys les variables es mantenen estables excepte quan comparem l'any 2010 amb el 2013. I llavors trobem un petit grup de variables, de fet 262 del total de 289 variables estudiades, en què trobem algunes diferències. I això és el que us hem destacat en, aquest, en, aquest, en aquesta diapositiva. Si ens fixem en les característiques penitenciàries, en aquest grup del 2013 trobem que encara hi ha més percentatge de persones amb regressions de grau, amb expedients disciplinaris, amb ingressos en mòduls especials, amb conflictes entre interns i amb un percentatge de valoració COD del SAMP. El SAM és el sistema d'avaluació motivacional del sistema penitenciari que eh, periòdicament classifica els interns amb quatre nivells A, B, que serien els més positius, i C, D, que serien els més negatius, en funció de la seva implicació en el tractament i un seguit de variables. D'acord? Doncs bé, en aquesta població veiem que el percentatge de valoracions d'aquest sistema motivacional també és amb molt, amb un percentatge més elevat encara en l'any 2013 eh, més negatiu, i crec, Manel, que ja passem a... Eh, el risc canvi, una altra de les variables que, que recull és el, el risc de violència intrainstitucional. El risc de violència intrainstitucional és eh, una predicció de si aquestes persones dintre de la presó poden eh, pues, fer actituds que eh, siguin disciplinaris, que creïn alguna situació de, de conflicte entre interns o entre interns i, i els professionals que els han d'atendre. Llavors el que volíem veure era si, si això eh, doncs, quedava reflectit. I com veieu a la conclusió és que el, les persones que han estat escarcerades del risc per violència també presenten una violència intrainstitucional mm, més elevada. Els hi hem dit eh, inadaptats col·loquialment i serien eh, Eh, aquests que veieu aquí amb la, amb la franja més m -m -m granatosa són els, el, els que eh, tenen aquest altre color rosa. Com veieu en totes les variables, per exemple, impulsivitat, problemes d'ocupació, hostilitat, actituds procriminals, eh, hi ha més percentatge de persones que eh, presenten aquest, aquesta actitud. És a dir, no únicament hi ha més risc al sortir siguin, cometin reincidència violenta, sinó que ja dintre ja manifesta una actitud i clarament aquesta, aquesta variable ha estat ben seleccionada pels professionals que han fet eh, aquesta situació. Concretament, el 67,5% dels casos presenta aquestes característiques. Eh, però, aquesta és una conclusió que pensem que és molt important, mostrar-se inadaptat dintre del centre penitenciari no ens ha sortit després associat a ser posteriorment més reincident ni a ser-ho més violent. És a dir, una persona dintre del centre penitenciari pot manifestar una clara inadaptació a la a, conductual a tot allò que se li pugui estar proposant, que això no té una relació directa després en què aquesta persona sigui reincident. I això ho hem vist perquè en els, del perfil inadaptat, aquest 67,5% que us deia, Fixeu-vos en la taxa de reincidència que té, que és del 33,7, i els que es, són del perfil eh, adaptat tenen la mateixa taxa de reincidència. Per tant, si ara nosaltres, si vosaltres mireu l'estudi, veureu el perfil de reincident quin és i les característiques que veureu allà són molt semblants al de l'inadaptat perquè són més nombre de persones. Però no realment, perquè si, si controlem aquesta variable, si li, diguem, la neutralitzem, el que estem veient és que aquesta no és una variable determinant. Hem volgut veure si dintre del grup inadaptat trobàvem diferències importants entre els reincidents i els no reincidents. Entre els no reincidents ja veieu aquí que surt que cap i les úniques d'aquestes 289 variables que us hem dit que hem, hem ficat a dintre de, de l'anàlisi. Les úniques que ens han sortit rellevants són aquestes que veieu aquí. Eh, una carrera delictiva que comença molt aviat, amb problemes eh, familiars d'educació, de, desajust infantil, intestins penals en la família i eh, a, a, a abús de drogues. És aquest, aquest perfil que, que podem tenir en l'imaginari col·lectiu d'una persona que fa un tipus de delicte molt concret i que entra i surt molt de la presó. Doncs aquest, aquest, aquest imaginari és una persona que és inadaptada i que sí que serà reincident que serà reincident posteriorment. És aquest imaginari, però és l'únic grup que ens està sortint diferenciat d'un de l'altre. Totes les altres variables del CIP-C, del, CIP del, del sistema que tenim, ni del risc canvi ni del tractament especialitzat que s'han pogut fer, ens han, donat, ens han donat diferències. I tampoc ho han fet en el grup adaptat. Quan hem anat a mirar aquestes, aquestes característiques, l'única que ens ha sortit que diferencia un grup de l'altre és que hem trobat que els reincidents hi ha un major nombre de persones amb percentatge de trastorns de personalitat. Però la resta no ens ha sortit. Una altra conclusió que ha tingut l'estudi és la que us comentava Marta al començament. Una persona que no ha reincidit al cap de cinc anys ja la podem considerar desistent. Com que nosaltres no hi hem fet mai un seguiment de, de persones d'aquesta gravetat, el que hem volgut mirar una mica és a dir, anem més enllà del que fem normalment, que la literatura ens diu que en, en 4 o 5 anys ja n'hi ha prou. És a dir, seguim-nos una mica més i els del 2010, doncs els han seguit 6 anys i mig. Si veieu, eh, a, a partir dels 4,2 anys perquè aquesta persona que va reincidir entre 4 i 5 anys va reincidir els 4,2, aquests 1.538 dies, ja no hi ha hagut cap més reincident. Ja no han tornat a aparèixer en el sistema penitenciari català ni tampoc han, han comès ninguna mesura penal alternativa que ens costi per, en les dades oficials. Sempre estem parlant de dades oficials. Eh? Per tant, eh, fixeu-vos que estem parlant que entre el 1 i 2 anys ja tenim eh, pràcticament agafats el 86% de la de tota aquesta població, el que ens confirma la importància de la intervenció de seguida que una persona surt eh, amb aquest tipus de característiques de la presó el primer i el segon any. Eh, us hem explicat fins ara conclusions relacionades amb, amb el que seria el perfil i la taxa de residència i ara us donarem quatre pinzellades de, de la rehabilitació perquè han volgut fer pinzellades, pinzellades perquè més que tenir grans conclusions el que tenia és molt, moltes interrogants que ens han obert perquè es continuï es continuï per aquesta línia perquè hi ha moltes coses que s'han d'esbrinar amb, més, amb més calma. Eh, mireu, han fet, han fet una, una agrupació que és agafar les persones que han fet el tractament especialitzat. És a dir, aquesta persona quan entra a la presó, eh, si ella vol, eh, per tenir permisos, ha de sotmetre's a un tractament especialitzat que vol dir si el delicte té que veure amb la delinqüència sexual, hi ha un equip que avalua si hi ha unes necessitats criminògines concretes d'aquest tipus i els li proposa un tipus de programa relacionat amb el delicte que ha fet. Això en cada un dels delictes. Vige, eh, violència, eh, violència general, eh, violència sexual, eh, drogues. I els, eh, eh, els que fan el tractament eh, doncs els hem situat amb els que sí tractament. No? Seria les persones que primer tindrien el sí i el sí-no i el sí-sí. No i després hem, hem agafat i hem dit, també eh, dividit el grup en aquelles persones que han pres medicació psicotròpica per recomanació mèdica. És a dir, que han tingut necessitat de, de prendre eh, eh, ansiolítics o de prendre antidepressius o se'ls ha, se ha medicat eh, doncs amb neurolèptics per prescripció mèdica i llavors han seguit aquest tractament. Llavors, aquestes 365 persones les, ens han sortit dividides en quatre grups. El no-no seria les persones que no han, pres, no han volgut fer el tractament especialitzat i no han pres medicació. El sí-no si serien els que sí que han fet tractament i no medicació, el no-sí seria... Ja ho veieu. I aquí veieu els, els números que hi ha al darrere i els percentatges. Com veieu, els que no han fet tractament eh, són un 6,9 eh, i aquí hi ha un 33 i els que no han pres medicació aquí hi ha un, uns un, un, els, els percentatges. Al costat us han posat la, el, el risc que s'ha valorat de, de, de violència interinstitucional i la predicció que s'havia fet de que reincidirien de manera violenta al final. El que us volem eh, mostrar amb aquesta diapositiva és aquest resultat que veieu aquí. És a dir, les persones que han pres medicació, les que preniem medicació, són les que eh, amb percentatges estadísticament significatius en surten com a persones de més risc de cometre un delicte violent al, al sortir de la presó. Eh, com veieu, les persones que han fet, eh, no han fet tractament ni han fet medicació, aquí tenim un, un, una taxa de reincidència força fluixa, tot i que són molt poquets, eh? veieu el, el nombre. Però bé, una mica eh, per reflexionar-hi. Una altra dada que no que us dic que no podem treure conclusions però que volem aportar-vos la informació que aquestes persones hagin fet tractament especialitzat o no n'hagin fet no està associat amb, amb més o menys reincidència excepte en el cas dels que han fet el programa de delictes violents és l'únic cas en el que això no es passa eh, com que no hem avaluat com que no hem avaluat els programes no podem saber eh, si el programa és bo o no és bo això és una assignatura pendent que tenim a fer. Hem agafat només aquelles persones que són del risc i per tant són unes, tenen unes característiques molt concretes i a més a més hem introduït la, la medicació com una variable més de, del cas que fins ara no ho havíem introduït. Però no hem fet valoració dels, de, dels programes perquè no, no hem vist si havien acabat totes les sessions, no havien acabat. Però el que sí que ens ha sobtat i volíem posar-ho aquí a això és que el tractament no és d'entrada, una variable excepte en els casos del dèbit que ens estigui marcant que aquesta persona després podrà ser reincident o no podrà ser-ho. I l'altre element que ens ha semblat interessant incloure aquí és que aquestes persones poden fer el, el tractament i poden eh, acabar eh, amb aprofitament o no. És a dir, amb èxit. Aquell programa l'han acabat, han, ha, ha tingut eh, Eh, ha complert els objectius, ha fet eh, eh, els comportaments, ha fet totes aquestes situacions. Però això eh, eh, hem vist que no es relacionava amb una variable que eh, en principi pensàvem nosaltres que podia relacionar que era amb gaudir permisos. És a dir, la persona pot haver acabat el tractament eh, de manera exitosa o no, però això té poca relació, com podeu veure aquí, amb els, amb el, amb els permisos. Si us fixeu, per agafar només el primer exemple, el 82,9% de les persones que van fer el programa de delictes sexuals el van acabar amb èxit i d'aquests eh, només un percentatge eh, ha, ha tingut permisos durant la condemna clar eh, tenir permisos és eh, el, la primera condició que s'ha de donar perquè aquestes persones puguin sortir eh, progressivament en llibertat és a dir, si volem un tercer grau primer hem d'aprovar-ho per tant hauria de començar a haver-hi permisos i és una situació que pesa molt més aquestes característiques de risc pel que estem veient que no el, el, el programa de tractament que pugui arribar a fer amb aquestes situacions. Hi ha moltes prevencions, com podeu veure, amb, amb tots els col·lectius. De, de la predicció del risc, de, només us direm, eh, només us direm una, una cosa molt puntual i és que eh, hem trobat que la, l'eina, més que l'eina els professionals quan fan, eh, fan aquest pronòstic del risc l'encerten força en quan el que seria de dir doncs, en, en els casos del risc eh, i després han sigut reincidents seria aquesta idea de la sensibilitat però eh, tenim un problema eh, amb l'especificitat és a dir, encertar amb aquells que, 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 no, que no reincidiran eh, ens surt un percentatge de falsos positius molt elevat és a dir, les característiques que presenten aquests subjectes són tan, tan, tan eh, alarmants des del punt de vista del delicte que han fet, de les condicions de, de treball en les que estan a la presó, de la poca eh, feeling que hi ha amb els professionals, que realment, quan tu mires i dius, ostres, aquesta persona realment serà molt complex. I després resulta que no, que no la, no la trobem. Per tant, el eh, que serien conclusions i propostes, doncs una mica les hem dividit en tres apartats. Una la primera qüestió, ja ho hem vingut dient, però la necessitat d'identificar el, el, més aviat possible dins el sistema penitenciari en aquestes persones i després, vinculat amb això que deia ara, darrerament el Manel, doncs, també eh, afinar més, un cop estan aquestes seleccionades com a gran grup, afinar més sobre la seva predicció del risc, és a dir, sobre la seva avaluació del risc, perquè veiem, com deia ell, que hi ha moltes, un cop ja, ja tenim aquest conjunt de persones del risc, dins d'aquestes persones del risc costa molt determinar qui acabarà sent o no ser, o no sent eh, reincident. I llavors, d'alguna manera, el que fa el sistema és, en té la duda, abstenir-se. No? Vull dir, si hi ha, si hi ha la possibilitat de que, de que es cometi un, un delicte perquè el, el perfil és molt, molt dur hi ha la possibilitat que cometi un delicte i sigui amb violència, doncs eh, millor doncs, mantenir-lo dintre del sistema, no donar-li permisos, etcètera, etc. Per tant, s'hauria d'afinar més amb aquesta predicció dins del grup del risc eh, a, a través d'instruments que han de ser més, més fins, més, o, o, o instruments o sistemes, i o sistemes de treball que siguin, que vagin a afinar més en aquesta població. En quant a, a, a... En quant a intervenció, el que nosaltres us proposem amb aquesta recerca és que s'utilitzin recursos específics i especialitzats pel tractament en aquestes persones que requereixen gran complexitat. S'ha d'afinar molt més i s'ha de poder treballar molt més intensament i això vol dir que hem de dedicar el temps als professionals per a aquestes persones i això vol dir alliberar-les de treballar amb altres que no tenen tantes necessitats i per tant s'ha d'anar més enllà del que estem fent ara amb eines més específiques per treballar-hi. La cinquena proposta que faríem en el tema seria que els programes que s'estan fent actualment es revisin. Aquesta proposta ja ha quedat obsoleta perquè sabem que és una proposta que la, la direcció general ja l'ha assumit i s'està plantejant que tots aquests programes que es, estan en, en, mar, en marxa doncs es revisin i es posin una mica en actualitat per veure eh, bueno, què és allò que és efectiu i què allò que no ho és tant. I finalment, eh, del tema, de, perdó, finalment no, però de una altra de les coses que plantejàvem era que el pla d'intervenció que s'hagi de fer, no esperem al moment ja d'allò de dir ja es falta un mes, mig mes per la sortida, anem a veure què fem amb aquest senyor, sinó que ja treballem un any abans del desenterrament. Quan ja preveiem que hi ha una situació en què aquesta persona difícilment arribarà al tercer grau, Eh, comencem a ficar eh, eines a dintre del mateix del, del, del centre penitenciari per veure què passarà al cap d'un any. S'estan fent eh, propostes, estem treballant amb un tema de la mentoria, amb gent que acompanya aquestes persones dintre de la presó fins que surten. S'ha de buscar a, a, algun tipus d'actuacions que facin que aquest acompanyament servei, eh, es faci i es continuï. Perquè el que sí que han demostrat, i les taxes ho diuen així, és que tenir algun tipus de control, tenir algun tipus d'atenció, eh, fa baixar molt eh, la incidència després amb una possible reincidència. Per tant, treballar-ho amb temps eh, sempre ajudarà que, que no eh, trobar-nos allà, allà, allà que li queda un mes i sortirà i a veure on, on anirà a dormir aquest senyor. Um, amb els casos de Vige, bueno, ara el company eh, presentarà la seva altra cerca que aprofundirà molt més. Però el que nosaltres hem vist i i és una cosa que està començant a ser recurrent i, i és eh, alarmem amb el sentit de que interessa que es es treballi molt, és que amb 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 condemnes curtes, que és la majoria de violència de gènere, eh ens queda molta cosa per fer. Per què? Perquè eh la persona sortirà aviat i si la tenim tancada i no surt i no la preparem per aquesta sortida, quan surti és una bala, un projectil que focalitza tot cap a la seva dona o exdona, que per ella està allà a la presó i aquí tenim un problema. I per tant, eh, amb les condemnes de VIH s'ha de córrer molt perquè són condemnes que tenen poca llargada i per tant s'ha de fer una intervenció molt concreta. I l'última intervenció és, s'ha d'afinar moltíssim la intervenció amb els, amb els equips mèdics, perquè aquí hi ha un tema de medicació que és molt important saber quan és necessari, quan no és necessari, què està, quin efecte té aquesta medicació sobre aquesta persona, si ajuda o no ajuda, i llavors tot això s'ha de tenir molt, molt, molt present. I finalment, com a perspectiva de futur... Bueno, per acabar, i una mica com resum de tot l'anterior, doncs dissenyar i portar a la pràctica estratègies de millora que donin resposta a totes aquestes qüestions que han anat sortint en aquesta recerca. I després parlem també de la importància d'informar els professionals sobre els resultats de les recerques que estiguin al, al cas i també de formar-los per dur a terme totes aquelles noves estratègies que es que s'acabin es, que dissenyant i per suposat tant per informar sobre la recerca com per formar doncs, que, continue, que compteu amb el, amb el centre d'estudis. Moltes gràcies i... Moltes gràcies. Moltes gràcies.